I a la Junta de Govern doncs hem aprovat el projecte executiu de la construcció del nou dipòsit. Crec que aquesta és una notícia molt important per la ciutat, el fet aquest que només tinguéssim un únic dipòsit. Estàvem en risc de que si passava qualsevol cosa en aquest dipòsit, la ciutat tenia aigua per molt poques hores, o per unes hores, però per molt poques hores en definitiva, respecte al que és desitjable. El fet aquest d'haver decidit, que hem canviat doncs, una mica aquest, el plantejament inicial, haver decidit de fer dos dipòsits en dos punts diferenciats de la ciutat, un el tenim aquí a Montolivet, l'altre el posarem doncs, aquí a sobre Benavent, al costat del que és la Clapera. Seran dos dipòsits que estaran interconnectats, seran dos dipòsits que s'ompliran, podrem tenir els dos dipòsits plens i que en el temps de buidar un dipòsit i a l'altre de reserva, si haguessin de buidar l'altre, aquest es podria tornar a estar omplert, només amb la captació que tenim ara, però que està previst també que més endavant doncs, acabem fent que hi hagin dues captacions també absolutament diferenciades i que per tant cada dipòsit es pugui obtingui l'aigua de dos punts diferents i que per tant garantim que tots els nostres conciutadans, si tot funciona sense més problemes, doncs tinguin garantit l'accés a l'aigua, que és un bé d'aquests absolutament essencials.